L'espectacle és a punt de començar. Els recordem que desconnectin el so dels seus telèfons mòbils i d'altres dispositius electrònics. En finalitzar l'espectacle, les famílies i acompanyants seran els primers en abandonar la sala. Després, l'alumnat en ordre i acompanyat pels professors responsables sortirà per grups, alfabèticament. Primer el grup A, després el B, C, D i E. Desitgem que gaudeixin del concert. Moltes gràcies i bones festes!
al Consell General 2019. Avui actuaran els alumnes de primer ESO, optativa de tercer, optativa de quart i el 3x4. Tocaran diversos instruments, ballaran i cantaran. Aquest festival comença amb les alumnes de primer A, amb la cançó Titanic. Un fort aplaudiment! Aleluia, per fi, no? Aleluia! Aleluia! Mare meva, si és el que presentaré ara. Aleluia, interpretada per alumnes de quart. Un fort aplaudiment.
Marta, què passa? No estàs així. Doncs que ara toca que surtin a l'escenari els alumnes del primer B a tocar la cançó de Billy Bass i tu aquí a explicar-nos no sé quin rotllo d'un concert. Si t'ho dic, no ho creuràs. Aquesta cançó va sonar al concert. I Un fort aplaudiment.
estic una mica nerviosa. Nosotros, bueno, tontería. Qué raro. Ja, però i tu què no? Que al principi... Què? Com t'ha anat? I ara hem de presentar un festival. Mare meva. Això és veritat, Ets una mica bipolar. Com que bipolar? Mira! Si és que ara li toca adaptativa de quart.
són nenes petites, doncs us explico a vosaltres. Jo, quan anàvem a P5 i passàvem a primària, ens feien un passadís i es posava una cançó tan bonica que posava els pets a punta. I aquesta cançó es diu Cares de Fuego, que a continuació la tocaran els alumnes de primer. Un fort aplaudiment! Doncs agafem un avió cap a l'Havana. Un fort aplaudiment.